El nostre col·laborador expert en ciberseguretat, Bruno Pérez, bona tarda, benvingut. Ens deia abans, en temps de publicitat, que avui flipareu amb el que us explicarà i us posareu tots plegats les mans al cap, perquè ens vols protegir la nostra privacitat i amb un senzill telèfon, diguem que dels més antics, ens farem creus de la quantitat de dades que tenen les operadores de telefonia sobre nosaltres. Efectivament, el que avui us vull explicar, no parlarem de ciberseguretat, parlarem de privacitat, i serà justament això. Què sap una operadora de telefonia amb un senzill aparell com aquest? Molta gent es pensa que aquests aparells antics, a partir d'aquí, ja no em controlen ni saben res. I justament te demostraré una mica què poden fer. Com estem exposats? A veure. Com arribem a estar exposats? Ara mateix que estem parlant del Covid, ara mateix que estem parlant de la vacuna, que aquesta que tothom té por, que li injectaran un xip aquí perquè així se'l controlin, jo et diré que el xip ja fa molt de temps que el portem. I el portem en forma d'una SIM, la típica SIM del telèfon. Això nosaltres fa molts d'anys que el portem a sobre, perquè fa molts d'anys que portem aquests dispositius mòbils. Però com funciona el telèfon? Això és una cosa que la gent simplement el compra, sap que fa les trucades, que pot fer connexions, però quin és el funcionament intern de la telefonia? Si us en recordeu, els primers telèfons portaven una antena i semblava un walkie-talkie. Doncs el funcionament d'un telèfon és tan senzill com ell té la seva antena, que el que busca és connectar-se amb una antena anomenada l'estació base, que a partir d'aquí té una sèrie de connexions que connecta amb l'altra estació base que a través de la ràdio de la persona que jo truco es comunica. I així tu fas tot el recorregut. Efectivament, tot aquest recorregut. El que la gent no sap, primer de tot, és que en aquesta estació base hi ha uns ordinadors que el que fan és registren cada vegada que el teu telèfon diu «Ei, estic aquí». I el telèfon t'ho fa, perquè ho entengueu, cada 2 segons. Carai. Per tant, cada 2 segons hi ha un ordinador, hi ha una base de dades que es queda registrat quina és la teva ubicació, a quina distància estàs tu de l'antena. Tenim mapes en els que t'expliquen i t'ensenyen com funcionen aquestes famoses celdes de telefonia. Fixa't bé que sempre parlem de les celdes. Per què? Perquè així es cobreixen tot el territori. Això t'ho has d'imaginar com quan vas amb els cotxes de xoc. Te'n recordes com és el sostre de cotxes de xoc? Doncs t'has d'imaginar que a sobre del nostre cap passa exactament aquestes formes. Hi ha com una electrificació. Efectivament, està tot connectat. Doncs el que fan aquestes antenes és t'ubiquen dintre d'aquesta malla quina és la teva posició. Doncs això és una de les coses que tenen la telefonia. Què més? Què més? Més dades. Tenim un exemple, tenim un dels nostres ídols de privacitat, és un senyor que es diu Walter Spitz. Walter Spitz era un polític alemany que fa molts anys es va preocupar i va dir «Escolta, operadora, tu què saps de mi? Quines dades tens de mi?» Li va costar 3 demandes judicials i al final ho va aconseguir-ho. Hi ha països que la justícia funciona i li van poder donar totes les dades. Però les dades que li van donar van ser només les dades de 6 mesos. Imagina't que li va donar un Excel amb totes aquestes dades, amb totes les seves ubicacions. I aquest senyor va demanar a uns experts que, sisplau, representessin aquesta informació, perquè sapiguem realment quina informació tenen de nosaltres aquestes operadores. I podrem veure, en vídeos que s'han preparat, com tenen aquestes dades les operadores. Fixa't bé que anem veient tota l'estona com es va connectant, en quina antena es connecta. A més, estem sabent que està anant amb tren. A més, quan està dintre la ciutat, sabem on es para a comprar el pa, sabem on dorm, sabem si el diumenge va a missa o no va a missa. Això és el que una operadora té de cadascun de nosaltres. Per això anem rebent missatges de casualitats d'aquella botiga que vam anar a comprar o casualitats d'aquella informació que vam buscar a Google sobre una qüestió. Anem rebent tot tipus de publicitat i missatges que ens encaminen sobre el nostre perfil. Efectivament, però fixa't bé que ho reps perquè, a més, estem parlant d'un smartphone, d'un telèfon d'alta generació, però el que jo t'estic parlant és amb un telèfon que simplement té trucades i SMS. Només amb això, les operadores tenen aquest poder, el poder de saber tot el que fem. Ja saps que setmanalment també ens agrada que, amb el tema que ens tractis, avui és com protegir la nostra privacitat, puguis donar un consell als espectadors. Quin consell donaries i què podem fer per protegir-nos, clar, perquè és del que es tracta, perquè tots estem exposats amb telèfons més nous, més vells, però el control sobre nosaltres és total.
Efectivament, jo el que us aconsellaria és que us tragueu aquest xip de sobre. Ja sé que no voleu que us posin la vacuna, però aquest xip ja el porteu des de fa molts Que anys. traiem la SIM? No, que perquè dic, a pots veure, treure la com SIM vols que perquè, tregui la home, SIM? si treu la SIM perdo el telèfon. I el No. modo avión, el modo... No, en modo avió, si tu et poses en modo avió i jo controlo l'antena, executo un comandament que te l'aixeco i arribo a saber on està. Paper de plata, una altra vegada paper d'alumini. No Te'n tenir recordes? telèfon. No, home, és que ja ens el vam No posar. tenia El telèfon. recordo. No, el consell que avui us dono és una petita aplicació que és molt interessant de saber a quina antena t'has connectat, perquè el que no us expliquen és que el vostre telèfon és promiscu. Què vol dir que és promiscu? Que s'enxufa a la primera antena que troba. La que és més propera i li dona més senyal, s'enxufa aquesta. El que no sabeu, el que justament és això, al ser promiscu, podria haver-hi algú, una mala persona, que té una motxileta amb una estació base, que s'acosten aquí i tots els vostres telèfons es connecten en aquesta estació base. Per la qual cosa és una intercepció de totes les comunicacions. Aquestes motxiletes, si te la fas tu, ara està a uns 800.000 euros. No estem parlant de cap bestiesa. Val? És molt important que sàpigues a quina antena et connectes des de casa i a quina antena et connectes des del treball. Quines són les teves antenes. Si vols anar un dia a expressar-te lliurement a algun lloc, és molt interessant saber quines antenes fluctuen i no fluctuen, perquè a vegades a l'AP7 en surten algunes que no hi són normalment. I el consell d'avui que us dono és justament una aplicació, una petita aplicació d'Android, que és el Network Cell Info, la versió Lite, que és la versió gratuïta, que aquesta el que et farà és t'ensenyarà aquestes antenes, a quina antena et connectes. Si t'estàs connectant amb una antena que tu mires físicament i aquell edifici no hi ha res, o enmig de la teva urbanització apareix quan normalment no hi és, doncs comença a sospitar una miqueta. Doncs el consell d'avui és aquest. Vigileu a quina antena es connecta, que els vostres telèfons són promiscus. D'acord, doncs prenem nota. molt Per tant, tranquil. un dia ens hauràs de fer una llista d'antenes bones i antenes, diguem, més perilloses, perquè, clar, tampoc som tan experts. És a dir, jo em connecti a l'antena A o a l'antena B, em quedarà igual. Has apuntat això de la plata? Que No, paper de plata no, home, perquè m'ho va dir. Em va dir... La Milero ha dit la plata. No, com a antídot. et tapes el telèfon, te l'emboliques en paper d'alumini per passar desapercebut, va dir un dia. Sí, el que agafes és, si el poses dintre una bosseta Faraday, què passa? No emiteix res i desapareix totalment. Però davant d'això és, quan hagis d'anar on t'has d'anar, doncs no el portis a sobre perquè saps tu que l'operadora T'estarà controlant. sap tot. Sap on te dorms, on te no dorms, on te vas, no vas, etc. Això és el que sap una operadora nacional, val? Per això, al tanto, que saben moltes coses. Bruno Pérez, moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Senyora